supercompanys de viatge i que això és una cosa que crec que suma valor i que també té a veure el fet que avui estiguem aquí fent 10 anys. Bravo! És molt bèstia veure com aquesta obra que vam fer amb tant d'amor fa 10 anys doncs, ha arribat tantíssim a la gent i això ens emociona molt. I per això avui estem de celebració. El Petit Príncep.